L'inventari de camins de Molló definirà quins són d'ús públic i quins no dins del municipi. Com que per molts d'aquests ja hi ha rutes per on passen senderistes i excursionistes, des del consistori no tenen previst aprofitar aquesta eina per fer-ne més promoció turística. Per exemple, el GR11, el camí de la retirada, molts d'aquests camins doncs, són camins públics, però no havíem fet la feina d'inventariar-los. Per tant, ara hi ha tota una feina de coneixement, de diagnosi, de saber l'estat dels camins, també que ens hi permetrà actuar per fer-ne el manteniment d'aquests camins públics, i per tant ens ha de servir més com una eina de regulació més que no pas de promoció turística. La llei de règim local obliga tots els municipis a tenir un inventari de camins públics per tal de regularitzar-los i, sobretot, conèixer si són d'ús públic o el seu accés és privat. Per això, Molló ja ha treballat els últims mesos i ho ha aprovat inicialment en ple municipal. S'obri un termini d'exposició pública perquè els propietaris, la gent interessada, pugui presentar al·legacions en el sentit de si hi ha algun error, algun camí que ens hem equivocat, hi ha algun petit itinerari que està malament o fins i tot si ens hem deixat algun camí doncs, que algun ciutadà considera que és públic. Per tant, hi haurà aquest període d'al·legacions fins a principis mitjans de febrer. Després s'han d'estudiar aquestes al·legacions per finalment doncs, acabar-lo aprovant definitivament i tenir aquesta eina, aquest instrument. La idea és portar-ho a aprovació definitiva i disposar d'aquesta eina per definir quines accions posteriors cal portar a terme amb aquests camins en cas que sigui necessari.